En el programa d'aquesta setmana, dins de la secció d'actualitat, anirem al Club de Golf Peralada, on es va disputar una altra prova del circuit Fica Golf, i també ens desplaçarem fins al Club d'Aro Masnou, on es va disputar la tercera prova del quadrangular femení. A la secció de reglament ens mostren els límits del tir de sortida i les lliçons de golf ens ensenyen exercicis d'escalfament. A la secció de Gile Golf ens parlen del lie i del loft, i recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de golf. El Club de Golf d'Aro Masnou va ser l'escenari de la celebració de la tercera prova del quadrangular femení de Catalunya que es va disputar amb la modalitat de joc Furball Stableford per equips, és a dir, puntuant la millor bola. Pel golf d'Aro apostem pel golf, així com les accions que fa la federació, i ens agrada estar al costat de les accions que es fan. Alhora aprofitem aquest esdeveniment per posicionar-nos i donar a conèixer el nostre camp. Hem procurat posar-ho el més fàcil possible, ja que farem la sortida a tiro totes alhora i per agilitzar el joc hem procurat posar els greens al màxim de ràpid possibles, així com baixar l'alçada del ras i del carrer. Les sortides es van endarrerir una hora degut a la boira existent a primera hora del matí. Aquesta, però, es va aixecar i al final la jornada va transcórrer de manera plàcida, amb un dia amb força sol. L'equip local, el Golf d'Aro, afrontava la prova en una posició de privilegi, el liderat, però no va suportar la pressió i es va veure superat amb suficiència per l'equip de la PGA Catalunya, que va ser guanyador de la prova amb un total de 81 punts. Bueno, es un poco, a ver, cuando eliges un equipo y eliges unas parejas, tienes que, por un lado, tener en cuenta la afinidad de jugadoras, porque por muy bien que puedan funcionar o creer tú que puedan funcionar unas jugadoras, si no hay feeling y no hay buen entente, pues no funcionaría. Con lo cual siempre se busca un poquito las dos cosas. Ambiente. Entre nosotras nos conocemos desde hace muchísimos años y por mí, perfecto. És primordial que existeixi molt bona química amb tota l'equip. Entre jugadores, sobretot, entre capitanes, entre tothom, és primordial que hi hagi molt bon rotllo. Superar l'equip local, el de Vallromanes, que en va sumar 80 punts i li va prendre el liderat de la classificació general a les baixoempordaneses amb un total de 239 punts, quan només falta una prova per finalitzar el campionat. El recorregut d'Aro jo el trobo bastant exigent, tot i que és, jo crec, un gran camp, molt ben cuidat i molt bé en general, però és exigent.
catalanes van haver de conformar amb l'11è lloc en el seu propi camp, amb 71 punts, que li van servir, però, per conservar el segon lloc de la general amb un total de 235 punts, la qual cosa les permetrà lluitar pel triomf final. En la clasificación es porque somos un gran equipo, gracias a nuestra capitana. També aspira a la victòria en el quadrangular femení el mateix PGA Catalunya, tercer en la general amb 230 punts. La darrera prova del campionat es disputarà al Camp de la Cerdanya. El Golf d'Aro va exercir de perfecte anfitrió en una prova en què no va faltar els patrocinadors habituals de la Federació Catalana de Golf, la Roca Village, Kisser Training, Coca-Cola, Aneto Natural i Segura Viudes. El 2016 ho celebrarem. El 2016 anirem d'aniversari. No deixis perdre l'oportunitat de formar part de la història del golf català participant a la 50a edició de l'Hexagonal. Happy birthday, happy birthday. Ens trobem en el camp de pràctiques del PGA Golf de Catalunya per seguir les nostres lliçons de golf. Avui barrejarem una mica lliçons de golf i salut. El nostre col·laborador, el doctor Miquel Llobet, ja ens va parlar de la importància de l'escalfament abans d'anar a jugar, però avui voldria que aquest tema ens l'expliqués també el nostre professor Enric López. Hola, Enric. Hola, Ricard. Parlem d'aquest tema tan important i que moltes vegades ens oblidem, l'escalfament. Sí, l'escalfament podríem dir que és importantíssim per la vida golfística de qualsevol persona que jugui en aquest esport. I és un dels punts que realment la gent no li presta gens d'importància, sinó que arriba al camp, veu el tee de l'1, agafa el drive i deixa anar una descàrrega de velocitat, d'energia, amb adrenalina tan gran que pot tenir unes repercussions a llarg plaç bastant greus. Jo recomano que abans de sortir a jugar al camp, tant en competició com sense competició, sempre es passi pel camp de pràctiques i es tiri una cistella de boles per agafar feeling, fer els últims retocs del swing i poder sortir al camp a jugar amb una situació física òptima. Sé que per la gent és costós perquè el que volen és fer cops i veure la bola volar i que tot funciona. Però avui crec que des del punt de vista de professor al camp de pràctiques es poden fer un escalfament curt en el temps i el suficientment efectiu perquè no ens fem mal a l'hora de començar a jugar. Una manera de poder escalfar que sigui fàcil de recordar i efectiva és pensar en l'ordre que volem seguir. Jo recomano que sempre sigui del pal cap als peus. És una manera molt senzilla i que ens podem recordar sempre. El primer punt que hem d'escalfar, els canyells, que és el que rep l'impacte a l'hora de fer un cop. Llavors, si em vols seguir, jo te l'ensenyo perquè així tinguis un bon escalfament. L'agafem amb la mà esquerra, agafem amb la mà dreta el nostre canyell i fem girar la mà esquerra. Ja se senten catacrecs, eh? Clar. Quan hem fet uns quants minuts, canviem a l'altra mà, fem la mà dreta i després agafem el pal amb les dues mans, amb els braços estirats i fem una mica aquest gest. D'acord? El següent punt serien els ombros, llavors el que farem és girar una mica els braços cap endavant, cap enrere i els creuem. Llavors, el que farem després serà escalfar el que és la columna vertebral, l'esquena,
Agafarem el pal en aquesta posició i el que farem serà girar cap a la dreta i cap a l'esquerra. Després estirarem el que seria l'esquena, posant el pal davant, estirant els braços i deixant caure l'esquena sense doblegar els genolls. D'acord? Una mica de hula hop. Aquest és un moment important perquè la pròtesi que més es canvia és la de caderes. Llavors és important cuidar-los una mica. Després una cama endavant i l'altra enrere per estirar el que és el bessó i el tendó d'Aquils, que és una de les parts que més es lesiona jugant a golf, per la dorsiflexió. Una banda, l'altra i una mica de rotació de canyell. Peu, l'altre. A partir d'aquí fem uns quants swings amb un ritme molt lent i en 4 o 5 minuts ja hem fet un escalfament lo suficientment efectiu com perquè a l'hora de picar les boles no puguem tenir cap lesió. I ja estem a punt per anar a jugar? Ja estem a punt per anar a jugar. Moltes gràcies, Enric. Recordeu, importantíssim, escalfament. Aquest cap de setmana estem disputant la 5a prova del circuit Thika Golf en el camp de Peralada, en aquest magnífic indret, aquest magnífic camp que tenim, amb un dia maco, agradable, anem tots amb màniga curta, fa una mica d'airet, però es pot jugar perfectament, un camp que està en molt bones condicions, uns greens rapidets. Sempre dic que a Thika Golf som 150 cosins, germans, cunyats i cunyades, alguna sogra també surt de tant en tant, però que en realitat hi ha molt bon ambient, ens ho passem molt bé i aquest és una mica l'esperit, no? Acollir un torneig del Thika Golf aquí a Peralada és acollir gent de les comarques gironines, que ens agrada molt, evidentment que també el segueix gent de Barcelona, però el fet que l'organitzador, en Xavier Sabrià, sigui de Girona, fa que movem una mica tot el client gironí que hi ha aquí a la zona. Ell estira molt el client d'aquí, els mima molt, els cuida molt i sempre és un plaer acollir-los aquí a Peralada. Tractar bé el jugador, que el jugador se senti com a casa i pel que se senti bé i a gust li hem de donar un bon avituallament. Tenim un exemple aquí darrere que donem unes croquetes, torrades, cafès, unes begudes. Nosaltres vam pensar dintre de Birba que participar en un torneig de golf, com ara el Thika Golf, era molt important perquè és un torneig d'aquí, de Catalunya, i Birba és una empresa de tota la vida, fa més de 100 anys que estem
a Catalunya, que produeix unes galetes naturals, tot en productes naturals, sense conservants ni colorants, i és una cosa que d'això n'estem orgullosos, perquè realment és el que el nostre client busca, una galeta que sigui de producte purament natural. L'ambient d'aquests tornejos, normalment la gent que segueix aquest circuit fa que sigui ja tot un grup d'amics d'aquí i d'allà, i el fet que es vagin trobant a cada prova, cada 15 dies, en un camp diferent, vulguis o no, fa que hi hagi un intercanvi d'amistats, la gent es coneixen els uns als altres i fa que el grup de social que té el Fica Golf cada vegada vagi creixent més. Fica Golf és un circuit que va canviant cada any i cada any té novetats. Una de les coses que agrada molt i que jo crec que som els únics que ho fem i és que en la pàgina web hi ha unes preguntes que se'n diu saps què, referent al camp, referent a regles, que la gent gratuïtament pot contestar sense cap compromís, entren a la pàgina web, contesten les preguntes i els que les encerten doncs tenen uns premis. Això, per exemple, són petits detalls que fan que el circuit Fica Golf tingui una petita diferència. Fica Golf, el circuit on gaudiràs el golf al màxim. Vols jugar individual o per parelles? A Fica Golf pots triar la modalitat de joc. El millor de Fica Golf, el seu fantàstic ambient. Premis a cada forat, obsequis a cada prova, avituallament al forat 10, aperitiu al 18 i molt més. T'ho perdràs? Ja hem arribat al lloc de sortida. Com ho definim? Bé, el lloc de sortida està definit per dues marques, blanques en aquest cas, que delimiten el lloc. I es delimita per la part externa. Com hem posat uns pals perquè ho veieu millor, la part externa de les marques són els que delimiten. Hi ha una profunditat de 2 pals, per això hem posat 2 pals i un pal que tanca per darrere. O sigui, tens una distància de 2 pals enrere per poder jugar a la bola. Hem posat 2 boles perquè ho veiéssiu, perquè la que està, diguéssim, fora ha d'estar totalment fora d'aquestes marques. Aquella bola no estaria dintre del lloc de sortida, mentre l'altra sí que està dintre del lloc de sortida. Respecte al joc, quina és la diferència? Bé, la diferència més important és la que tu pots fer en aquests moments, que és la pots posar amb un suport, que normalment es diu tee. En els altres llocs tu jugaries ara en aquesta direcció perquè està dintre del marge i pots posar un tee. Una altra diferència és que també pots crear irregularitats. Hi ha molts jugadors que en lloc de posar el tee doncs fan així amb el pal i fan una irregularitat perquè la bola estigui una mica més aixecada. Això està permès només en el lloc de sortida. És una de les diferències. Una altra diferència és que un jugador amb el pal
pot crear una irregularitat en el terreny. En lloc de jugar des del tee, hi ha jugadors, per exemple, normalment els pars 3, que prefereixen jugar des del terra i llavors fan una espècie d'irregularitat a la superfície i col·loquen la bola sobre aquesta irregularitat. És com un tee natural, per entendre'ns. També podríem fer un pilonet de sorra? També. O sigui, dintre del tee estan permeses coses que habitualment en el camp no estan permeses, com jugar des d'un tee o d'un suport o crear irregularitats per tenir la bola més ben col·locada. Bé, Josep, m'ha quedat clar que la bola ha d'estar aquí acomodada dintre d'això, però el jugador també? Doncs no necessàriament. En aquest cas, per exemple, tu tens la bola dintre del tee de sortida, però tu, si ara vols jugar, estaries fora. Les regles no prohibeixen que el jugador quedi fora per jugar una bola que està dintre. L'únic que diu és que la bola està dintre d'aquestes marques. Jo podria estar aquí perfectament. Exacte, podria jugar la bola perfectament. Ja estan aquí. Les marques de sortida com es consideren? Bé, les marques de sortida es consideren fixes. És a dir, tu ara, si diguessis que et molesta aquesta marca, no la podries moure perquè tindries penalitats. Són fixes. Abans de sortir. Una vegada ja sortit, les marques serien obstruccions, que per definició, com aquestes marques es poden moure, serien movibles. El que passa que la majoria dels camps posen una regla local que les converteixen en inamovibles per evitar que es puguin desplaçar i canviïn la seva posició. Bé, doncs ja tenim la bola acomodada en el tee. I quan es considera que la bola està en joc? Bé, aquí és molt important conèixer la definició de cop. Les regles de golf diuen que un cop és el moviment del pal endavant amb intenció de colpejar la bola. És a dir, que si tu fas un swing, per exemple, fas una pujada, mentre estàs pujant no hi ha cop, o sigui, en aquest moment no hi ha cop. És quan tu comences a baixar i tens intenció de colpejar la bola. En aquest moment és quan es considera que comences el joc del forat. Sempre en el moviment del pal cap a la bola, no quan puges al pal. I això que seria un cop a l'aire es considera cop? Doncs sí, perquè si hi ha intenció de colpejar la bola, encara que no colpegis, a l'haver intenció es considera cop. O sigui que el jugador en aquest moment ja tindria un cop. Si un cas, si et sembla, en el proper programa veurem una sèrie de situacions que es poden produir en el tee amb una bola, amb un cop a l'aire, si es mou i cau del tee, etc. Moltes gràcies, Josep. Fins al pròxim programa. Perfecte. Estem amb Ferran Julià, dissenyador i creador de la marca de pals de golf Agile. Hola, Ferran. Hola, què tal? Seguirem parlant dels factors importants a l'hora de fer uns pals a mida i avui parlarem de light i loft. En què ens pot condicionar un light o un loft incorrecte en la nostra forma de jugar? Ens pot condicionar la vol de la bola, que sigui més baix, més alt, amb la distància que aconseguim fer amb la mateixa bola i si l'aconseguim parar correctament o no correctament. Tires un cop a 100 metres i no aconsegueixes aturar la bola, tens un problema. I com seran els nostres cops en funció del lie? En funció del lie. El lie, recordem que és l'angle que hi ha entre el terra i la vareta, aquest angle d'aquí. Aleshores, nosaltres, si tenim un lie en el que el nostre pal impacta a terra, en el moment de l'impacte tenim el pal així, la tendència és a tancar la cara del pal i nosaltres tenim una bola més baixa i que roda molt. En canvi, si nosaltres tenim el pal que toquem de punta, què passarà? Se'ns anirà el cop cap a la dreta i la bola no farà tanta distància perquè serà un cop que en diem un fade. El lògic és que el pal impacti al terra pla i aleshores traurem correctament el rendiment del pal. Per això s'ha d'ajustar el lie del pal, al jugador. I el modificar el loft del pal? El loft, com recordem, és l'angle que hi ha entre la vertical, perpendicular al terra, i la cara del pal. El loft, a nosaltres ens interessa molt per si tens un jugador que aixeca moltíssim la bola, reduint-li els graus de loft, aconseguirem que faci la distància correcta i tingui un vol de bola correcte. I a la inversa, si un jugador l'aixeca molt poc, li haurem de donar més graus perquè aixequi correctament la bola, perquè si no vola la bola realment no farem mai la distància. I parlant de distàncies, quins són els problemes de distància entre el light i el loft? Els problemes de distància. Nosaltres tenim, com estàvem parlant, la distància, si nosaltres tenim molt loft o aixequem molt la bola, mai farem la distància que volíem fer amb aquell ferro o amb aquella fusta. Normalment, si fem poca distància, el que hem de fer és reduir els graus i que la bola tingui una tendència a ser més plana.
té la dificultat de que costa més aturar la bola, però això va en funció del jugador. I al revés, si nosaltres fem molta distància, el que hem de fer és incrementar el loft. En el light, el mateix. Si nosaltres impactem amb la punta, farem menys distància. I si impactem amb la part més propera al coll, què passa? La bola sortirà cap a esquerres i normalment rodarà, no tindrà un fre fàcil. I recordem una vegada més què ha de fer un jugador que vol que li facin uns pals a mida. Bé, com sempre hem dit, al fer uns pals a mida has de buscar algú que te'ls faci bé, el fitting, i per fer un fitting bo, nosaltres el fem, qualsevol que vulgui fer-se un fitting pot trucar, nosaltres ens adreçarem a ell o l'atendrem i anirem a on practica normalment ell. Això té un cost, però jo crec que és molt important perquè tindrem realment els paràmetres necessaris per fer un pal correctament. Moltes gràcies, Ferran. Fins al proper programa. Gràcies.